El passat cap de setmana, Ontinyent va tindre lloc una nova edició de Firaboda. Este esdeveniment es va celebrar als salons de Cúgol Restauració. Des del divendres i fins al diumenge, esta fira va estar oberta als futurs matrimonis que tenen pensat casar-se. A la mostra podien trobar tot tipus d'empreses que els facilitaren la feina a l'estar en un mateix lloc. Banquets, estètica, agència de viatges, vídeo i fotografies, detalls o música. Una gran oportunitat que va rebre més de 500 visites des de la seva inauguració, el divendres, a càrrec de l'alcaldessa de la ciutat. La pròpia Olina Insa valorava positivament que s'organitzen esdeveniments d'aquest tipus en una situació mala econòmicament. Estem molt agraïts, és molt d'admirar, crec que és molt d'admirar que en aquests moments tan complicats des del punt de vista econòmic hi hagi empreses, empresaris de Ontinyent i comerços i activitats de tot tipus que s'arrisquen a muntar una fira com aquesta, Fira Boda, precisament pues, per a animar a la clientela, per a oferir en un mateix recorregut totes les possibilitats que poden trobar aquella gent que necessite o que vulgui celebrar algun tipus d'aconteixement. I la veritat és que enguany m'agrada molt la decoració, estava comentant en Miguel, que és una decoració molt minimalista, molt adaptada als moments actuals, però al mateix temps que dona una sensació molt ampla, molt ben aconseguida especialment i que té molt d'atractiu. Així és que jo el que vull és felicitar i agrair a totes les empreses que estan així i sobretot animar-los a que no decaiguen, que el futur l'hem de conquistar entre tots i que treballant tots junts, colze a colze i en molt d'empenyo podrem eixir d'aquesta situació. Des de l'organització van voler oferir esta fira als novios amb descomptes especials. És una manera de mostrar a les parelles que es casen les alternatives que es podem oferir des del Cúgol i des del Club Cúgol, perquè tota la gent que participa perteneixen a un club i d'aquesta manera poden treure un descompte molt important el dia de la seva boda i així no podem veure també les innovacions que hi ha. Durant la celebració de la fira van haver desfilades que van mostrar als assistents la roba o complements que poden adquirir per a una data tan especial.